Hola a totes i tots, jo sóc Anna i avui us vaig a contar un conte que de segur ja el coneixeu. El seu títol és El monstre de colors i té dos temes, els sentiments i els colors. Bé, anem allà. Aquest és el monstre de colors i avui s'ha alçat estrany, confós, atabalat. No sap què li passa. Aleshores la seva amigueta li diu: ja t'has tornat a embolicar? No n'aprendràs mai. T'has fet un embolic d'emocions i totes barrejades no funcionen bé. Hauries de separar-les i endreçar-les, cadascuna a dins d'un pot. Si vols t'ajude a posar ordre. L'alegria és groga, és contagiosa, brilla com el sol, fa papallugues com les estrelles. Quan estàs alegre, rius, saltes, balles, jugues i vols compartir l'alegria amb els altres. La tristesa és blava, sempre fa que trobis a faltar alguna cosa. És suau com el mar, dolça com els dies de pluja. Quan estàs trist, t'arrauleixes, vols estar sol i no tens ganes de fer res. La ràbia és vermella, és roent i ferotge com el foc que crema fort i costa d'apagar. Quan estàs enfadat, sents que s'han comès una injustícia i vols descarregar la ràbia en algú altre. La por és negra, la por és covarda, s'amaga i fuig com un lladre en la foscor. Quan tens por, et trobes petit i poca cosa i creus que no podràs fer el que se te demana. La calma és verda, és tranquil·la com els arbres, lleugera com una fulla al vent. Quan estàs en calma, respires poc a poc i profundament, et sents en pau. Aquestes són les teues emocions, cadascuna té un color diferent. L'alegria és groga, la tristesa blava, la ràbia vermella, la por negra i la calma verda. I endreçades totes elles funcionen millor. Veus que bé? Ja són cadascuna al seu lloc. I ara, monstre, et pots saber què passa? El nostre monstre està rosa. Ai, el monstre s'ha enamorat. Love is in the air.